Meritxell Masdevall i Lídia Pàvez són les dues joves del Pla de l'Estany que opten a representar la comarca al talent show Objectiu Paqui de la xarxa audiovisual local. En aquesta tercera edició, la preselecció de candidats va a càrrec de les televisions locals catalanes de cada comarca. En aquest sentit, des de Banyoles Televisió s'escollirà quina de les dues passa a la següent fase. Després de fer una crida per buscar joves interessats en participar, finalment són la Mariona Masdevall i la Lídia Pàvez les candidates. A partir d'aquest dilluns s'obrirà una votació popular a través del perfil de Banyoles Televisió a Instagram, perquè sigui la comarca qui esculli qui passa a la següent fase amb els seus vots. Set me free, leave me be. I don't wanna fall another moment into your gravity. I stop your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping under with the tightest of a boy's empathize. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? Així doncs, aquest proper dilluns 7 de novembre, a 2:15 de la nit, després de l'informatiu, s'emetrà un programa especial presentant les dues candidates. En aquest espai es podrà escoltar i veure la seva actuació. A partir de l'emissió d'aquest espai es penjaran els vídeos de cada una d'elles al perfil d'Instagram de Banyoles Televisió. A partir de llavors i fins diumenge 13 de novembre a les 12 de la nit es podrà fer m'agrada el vídeo que preferiu. La que hagi obtingut més suport dels usuaris i usuàries serà la que passi a la següent fase de càstings del programa. Recordem que en la temporada passada d'Objectiu Paqui va participar la jove de Porqueres Mariona Calo, que va arribar a la final i va quedar en segona posició.